sortida del sol, de matí, de tarda, si aquelles contrallums surten al matí, si surten a la tarda. I, per exemple, si estàs en el territori francès, a l'altre costat del Pirineu, doncs això iria al revés. Hauríem de buscar els contrallums de bon matí, aquí els trobem al matí i allà els trobaríem al matí. És a dir, per l'altre costat. Però seria un canvi d'ubicació, trobaríem Pirineu aquí i mar aquí, seria al revés. I no sé si se m'entén en aquest sentit, però vol dir que a cada banda del Pirineu els rius baixen per un costat i per l'altre. Això què vol dir? Que el sol sempre surt per allà mateix, però les contrallums els has de buscar en diferents localitzacions. Això no vol dir que aquest riu et faci un meandre espectacular i trobis aquest moment concret allà que diguis, ostres, això és el tema. No? Però bueno, al final és gratar molt en el territori, en els puestos, en les localitzacions i al final doncs, buscar aquests moments, aquests punts que t'emocionen, que et transporten, que et fan anar endavant i enrere i que et diuen alguna cosa pel color, pel moment, pel aquest sentit que tenen, no? De fet, després a l'hora el que faig jo és fotografiar, perquè jo que el tipus de paisatge que faig és un paisatge molt definit, molt realista i amb molt de detall. Això què comporta? Doncs que en una sessió 2-3 no ho faries i que si poguessis cada dia allà mateix de fer-ho in situ allà a plein air allà no ho podries aconseguir. Per tant, la tècnica de la fotografia ens dona la possibilitat de parar el temps, de tenir el temps a casa parat i de treure'l quan ens dona la gana per l'ordinador i de veure les fotografies i d'ampliar-los per veure més detall tots aquest tipus de tècnica de la fotografia és extraordinària en aquest sentit. Per tant, quan arribem a un lloc i aquell moment ens motiva, que ja quedem, almenys jo quedo extasiat quan arribo en aquell lloc i dic és ara, doncs llavors ja tiro una sèrie de fotografies, no en tiro 3 o 4, en tiro les que calgui. A partir de llavors aquell quadre ja el veig fet, el problema és aquest, mentalment ja el veus fet, però no, perquè s'ha de començar. Sí. L'èxtasi baixa, fas un recorregut al cap d'una altra hora, et trobes en un altre lloc, tornes a pujar cap a dalt, i tens una... Per exemple, ara en els moments de tardor que hi ha hagut ara aquí a Montseny, doncs han sigut molt espectaculars, ara fa 3 o 4 setmanes enrere, doncs hi ha uns subidons terribles, després penses, que bé i tal, m'hi poso i no, llavors toques un mar. Perquè dins l'exposició li falta una peça de mar gran, perquè n'hi ha 2 de petites, una de molt gran i en queda una d'un tamany mitjà. Ja t'ho talla allò. Dius, ja trauré la tardor, la trauré 3 mesos més tard. I en fi, són combinacions d'aquestes per portar una exposició bastant harmònica i intentar que hi hagi tipus de temàtiques diferents i de colors diferents. I bàsicament et baralles amb això perquè estigui tot compensat, amb tamanys i amb la temàtica. Jo em dic que són com finestres, això. Jo m'hi poso, navego, vaig d'un costat a l'altre, segueixo un recorregut visual. Nosaltres el tenim interioritzat una mica diferent perquè com que hem estudiat coses rares de Belles Arts i fem un recorregut que a vegades, no ho sé, anem d'esquerra a dreta, seguim d'un lloc a l'altre, depèn de quines peces grans hi ha davant del qual després et fixes més cap allà, intuïtiu. Fem una lectura diferent que probablement vosaltres no el fem tant i és més l'impacte que rebeu del color, del moment o de la temàtica. Però això ja és una cosa ja més a nivell tècnic que ens captiva i que ens fa que enquadrem d'una manera i que posem formats raros, allargats o que, en fi. Aquí podeu veure, per dir alguna cosa diferent, perquè ja fa tants anys que vinc aquí que ja no sé què haig de fer a vegades, és el gran problema, reinventar-se cada any. Hi ha un parell de temàtiques marines que hi ha l'aigua moguda. Jo sempre era més de fer aigües de xisquetes, efecte mirall, aquest tipus d'allò, doncs aquest any hem volgut portar això perquè tenia la documentació feta i per mi era un repte també, fer un mar una mica esbarat i diferent per veure si jo ho vaig passar Divina de la Muerte, no? Que es diu, perquè jo va ser espectacular perquè era una cosa nova i què passa? Si fas una onada que la fas diferent
del que hi ha allà, del que veus, del registre que tens fotogràfic, doncs no passa res, sinó va allà mateix, que nada, per què? Perquè funciona igual, tu ja la il·lustres, però a vegades no trobes el gest o la pinzellada o el moment o el moviment. Però per tant et dona més llibertat pintar un mar així mogut. El principal de tot és trobar el color i bueno, la gestualitat amb l'energia que pot donar un pinzell del moviment de l'aigua, que potser un altre tema doncs, no te'l pot donar. Amb això he disfrutat molt, que és una mica aquestes dues o tres coses que hi ha diferents per aquí i tal. Bueno, jo només espero doncs, que us hagi... Bueno, en fi, que és el que dic sempre, que us hagi tocat una mica el cor i que us hagi agradat i us pugueu emocionar amb la pintura. Espero que... Els temes de neu, sí, cada vegada faig una mica més de neu, sí. He recuperat de fa 2 o 3 anys els temes de neu i, bueno, jo espero que, doncs, en fi, que aneu passant per aquí, si sou de per aquí blancs, o l'aneu mirant, mica en mica, ja l'hem pogut veure perquè és un petit comitè. Bueno, gràcies per venir i, bueno, bones festes, i mirem dins. Gràcies.